Boníssima està la plaça. De A punt. I Com estava la plaça? tractarem ara de reprendre la connexió, perquè el conill el tinc així, i vol dir unes paraules, però De això serà... Final Countdown, t'has donat compte? És que queda poquet, és que no queda res. Ho teniu tot preparat, el raïm preparat, les clementines o el que vulgueu preparar. Connectem. Anem a connectar amb les companyes. No sé si anem a Castelló o anem a Alacant, aquí apareix per ahí. A veure, algun anem a lloc anem. connectar amb Àlex i també amb Berta Baidez, que està a Castelló, per saber si ho tenen tot preparadíssim, perquè és el compte enrere. I de seguida deixarem parlar a la llama o al burro o al conill, el que sigui. És que Mari Carmen i sus muñecos, de veritat. Com a conill és un conill que fa por, eh? Però té llengüeta i tot. Sí, té llengüeta i tot. I les orelles, que pareix un ase. Falten quasi 5 minuts, només 5 minuts per a les 12 de la nit, i a mi ara m'ha vingut el pensament... Ahí tenim a Berta. Mira, ahí està Berta. Ara vos diré el que m'ha vingut al pensament, però volem saludar a Berta Baidez, que hem tingut algun problemeta tècnic, però ja la tenim ahí. Berta, ves que també tens preparades les clementines. Com li dieu ahí? Taronja, i avant? Taronges, clementines, clemenules, estes són de nules, Carolina, també boníssimes. Fixeu-vos quin ambient tenim així en el Grau de Castelló. Moltíssima gent s'està concentrant davant d'esta façana que té aquest rellotge, i esteu veient, i serà el rellotge centenari que ens donarà les 12 campanades esta nit. I esta nit és molt important així en Castelló, en el Grau de Castelló, perquè estan repartint aquestes clementines. Tenim molta gent que... On teniu les clementines, Manol? On tens les clementines? On les tens? Les clementines no les tinc, jo menjo panses. Ah, panses. Este home és fan d'Eugeni. Dis-li alguna cosa a Eugeni, que estem en directe i t'està escoltant. Eugeni, eres lo millor de A punt. Diu que vol apuntar-se a l'Atrapa'n, però que no sabrà si podrà pujar al Montgó. No puc pujar al Montgó, xiquet, me fan molt de mal els ginolls. Entrena un poquet i queda't en esa cara, perquè segur que el veiem en la pròxima temporada. Vingueu per ací, perquè estan repartint aquestes clementines a tota esta gent. Estem les festeres de Sant Pere repartint taronges. Míriam, repartiu taronges, no? Així es pren taronja, no, Raïm? Taronges de la terreta. Ben bones. Quantes taronges aneu a repartir avui? 500 bossetes. Més de 1.000, aleshores, perquè n'hi ha 2 o 3, depenent dels gallets que hi hagi, no? Sí. A veure, a mi m'ha dit que seria una persona que complís un rècord. A veure, on està? On està esta xica que es pren els gallets? On la tenim? En 10 segons, Melania està. Melania, anem a deixar practicant perquè ella es pren 12 gallets en 10 segons. Vinga, 1, 2, 3, 4, 5, 6... Ai, que se posa traganta! Ui, ai-la! No, però els test partits, això és trampa! Això és trampa! Tornem de seguida ja en el 2020. Molt bé, ho has fet molt bé. Però tenies partits, us has fet trampa. Segur que Alacant també, així té el raïm Pelaet, Eugeni i jo, la Clementina, al conill, què li portem? Que estic pensant que s'ho menjarà el conill. Que s'ho menjarà? Li donaré... Això t'agrada? Sí, mira, No, la olora, per favor, que està preciós. Ho tenim ja tot preparat, només queden 5 minuts per a les 12, per a que comenci un nou any. Un any redó, 2020, cosa Però no és canvi de dècada, eh? No és canvi de dècada. Per cert, connectem a Alacant, que està costant avui localitzar-los, perquè jo crec que ara, com han alliberat la AP7, estan tots a l'autopista celebrant-ho. Àlex! Ja vamos! Com està per ahí? Així va Carolina Eugeni de Meravella. Estic amb les repartidores de raïm del Vinalopó més guapes que hi ha. Perquè mireu quina marxeta duem així a la plaça de l'Ajuntament. Just baix del rellotge. Fixeu-se on el tenim, allà dalt. El rellotge on marcarà d'ací no res, aquestes 12 campanades. Estem així, ja falta no res.
La connexió ha fallat. Quina Ai, és que llàstima. tanta gent, és que en un dia com avui, que hi ha tanta gent, tant de mòbil, tanta xarxa, tot el món enviant missatges que estem llegint amb moltíssim de carinyo. Que bonica l'última cançó de l'any que acaben d'anunciar així en la plaça de l'Ajuntament de València, dedicada, bueno, interpretada, cantada, produïda per Camilo Menys de 3 minuts, però campanades queden. I hem vist també en el hashtag campanades a punt gent que està connectada des de Londres, que ens esteu veient. La diàspora valenciana. No puc més, tinc ganes de començar. Està avui acostant-vos este trosset. Mira, des de Sueca, també, des del teu poble, ens estan mirant. Tinc ganes de començar este 2020, que com diem és un any redo. La mecànica, molt fàcil. Els quarts, 4 quarts, la campaneta així rapideta. Ding, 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 ding. I després les 12 campanades que a més aniran acompanyades per un grafisme molt claret, un grafisme de cine per acomiadar este any 2019 i encetar-ne un de nou, com dius tu, i a mi també m'havia vingut al cap, on ja no pagarem peatges! Alliberem la P7, que bé! Ja sé que no és un conill, ja l'he trobat jo un paregut en un programa de cine. És el drac de Never in the Story. Never in the Story. També de cine, si és que... Ai, mira, com les cabres, s'ho menja tot. Mira, sí que ara el que hem de menjar-se és el raïm. El raïm. Anem amb Ja ho el tenim raïm. tot preparat. Atenció, queda molt poc temps. Companys, dieu-me exactament el temps que queda, perquè això ja ho tenim ahir, eh? Jo ja no puedo más. Són les 23, les 11 i 58 minuts, a punt d'encetar les 11 i 59 minuts. Només queda un minut per a veure, els propòsits. No em preguntes enguany per els propòsits. Perquè si va seguir el mateix el passat, que estarem 3 hores planejant i no aclarirem res. Propòsits. Jo enguany, sobretot, vull donar les gràcies molt més sovint del que les done. I estimar molt. Queda un minut. El teu propòsit d'enguany... El meu propòsit és tindre més paciència, perquè crec que la paciència és el camí a la felicitat. Perquè ho volem tot sempre empreses, ens posem nerviosos i... El cine ens ha ensenyat això, a esperar. I també una cosa que vas a dir, els que sigueu pares, jo crec que els meus xiquills estan fent-se majors també, el major té 9 anys, vull aprendre a escoltar-lo, al meu nano, ja que ell sigui la personalitat que ha de tindre. Que a voltes volem que els fills siguin com nosaltres i no pot ser. I el que hem de tindre ja és l'orella ben tesa. Està la gent cridant ja. Estan molt pendent perquè estan a punt de ser les 12 de la nit. Anem a acabar el 2010. El 2020, atenció. Ahí està. Atenció, no mengeu encara el raïm, que s'apareixerà a baix els numerets, eh? Quedeu-vos en la cinta d'ahí baix. La primera campanada! La segona! Collons, jo en els bràquets. 4! No, però has d'aguantar ralentint una miqueta. Però quins gallons més grans m'heu pegat! 6! És que... Estaven colint pinyol i tot, xiqueta. 10! 11!